Continuem ja amb el següent tros del viatge i ens anem cap a documents. I anem ja continuant. Ara ja estem anant. Aquests són els pins del Pujolet. Veus aquí, a darrere, com hi ha el Pujolet, com s'escampa per aquí. I ara anem baixant ja cap a la carretera de Granera. Home, és millor anar acompanyat, no?, amb algú a l'hora de caminar. Anant sol, amb uns camins així, tampoc passa res, però sempre és millor anar acompanyat i per si de cas, o acompanyada també, per si de cas. Que ella aquí està clavant més cullerada de la que li pertocaria. Tu ets molt dur, Joan. Estic gravant o estic fent? Estic gravant un vídeo. Estic gravant un... Vamos aquí. Ja ho recordo, sí, sí. Avui no arribarem fins al Solà, tampoc. Crec que baixant fins a la carretera és suficient i tornarem per la carretera fins al poble. Jo crec que ja és important, això. No com la Betty. Veus aquesta zona dels Dinars i de... Sí, també és una zona bastant espessa de bosc. De bosc.
Veus quin bosc més maco? I amb les clarianes de llum també, que arriben. Mira els bassals. Seguim. Va! Ja molt a parlar. Bueno, no sé. Aquí també és interessant de contemplar, no? És a dir, el que volem fer és continuar amb el camí. La tercera, ja estem arribant a la carretera de Granera. Som just a tocar. Però baixarem per aquí. Per la baixada menys agressiva. No, no ho faré. Hem arribat. Ja som a la carretera.
Ara estem ja baixant per la carretera. Aviat arribarem a Castellterçol. Aquest espadat de roca vermella. I aquestes herbes d'aquí. Aquest camí ja el conec. Altres vegades hi havia arribat aquí. Sé que hi havia una zona que era ja privada i que no es podia passar, em sembla. No sé si aquest camí porta fins al Solà o no, però no hi ha res indicat. Però provar-ho mai estava més. Jo una vegada ho vaig provar, d'arribar fins al Solà per anar a través d'aquest. Doncs això, no? Bé, estem ja de camí de baixada i estem baixant ja cap a Castellterçol. I és molt curiós tot això. Ja estem tornant per la carretera de Granera. Aviam, la carretera que ve de Granera ara, la carretera de Castellterçol. És el quilòmetre número 2, en direcció contrària a la nostra. Ens queden 2 quilòmetres, 2.000 metres, per arribar a Castellterçol. Una altra vegada. És un indret bonic, per qui encara no ho hagi visitat. Un lloc tranquil per les persones que volen descans o que volen tranquil·litat, que no els hi va massa el nervi. És un lloc que val molt la pena. El conec des de fa tants anys, jo, Castellterçol, que si fora per mi m'hi quedaria molt de temps encara. No és... tan... rato. Bueno, ja portem
bastanta estona caminant. Encara trigarem a arribar a dinar. Anem baixant xino-xano. Estem arribant cap a Castellterçol. Estic anunciant ja que tard o d'hora arribarem. Venim per la carretera de Granera. Aquí hi ha un altre camí. Però nosaltres seguirem pel camí, per la carretera d'abans. Fuera, hijo de puta, per la carretera de Granera, continuant avall. Falten menys quilòmetres ja per arribar. I crec que no ho fem amb cotxe, sinó que ho fem a peu. Ha passat algun cotxe o altre abans. Ja ho hem vist, ja ho hem vist. I si vaig a l'Imperial La Violeta, després serà per prendre alguna cosa i cap a casa, a dinar. Jo dinaré a casa, no dinaré en aquests llocs. És millor dinar a casa. Va.
Bueno, ha estat un cap de setmana intens, hi ha hagut festa de Can Batlló. Bata, batata, ja! Força! E força! Assà! Let's go. Pała pod sama! Sa! Sa! Nie wiem. Sono angeling te mau tarao. Tens mau tarao, Joan. Nalang!
Bueno, ja... La cosa ja va canviant, Vull dir... La cosa ja va canviant i ja som a tocar. Hem fet una bona passejada i crec que hem fet un bon... Bueno, aquí qui diu Castellterçol. Ja hi som. Ja estem baixant cap a... per la carretera. La cosa ja ha canviat, Ha canviat la cosa. Som molt a prop ja. I hem arribat. Aviam si passem d'una puta vegada tots aquests murs. Aquests murs tan tètrics i lletjos. I tan freds. Ens estan... Mira aquí, just havent entrat al poble, al municipi, apareix el quilòmetre número 1, en direcció contrària a on va la carretera. I si fos seguint la carretera anant cap a Granera, seria just abans de sortir del municipi. I bé, ara ja anem entrant i bé, ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta. Ay, no, ya está así, no hable. Allà! Ah, papà. Bueno. Bueno, ja hi som.